Project Hail Mary està dirigida per Phil Lord i Chris Miller, directors de la Lego pel·lícula i productors de Spider-Verse i Mitchell Against the Machines, i és una adaptació de la novel·la homònima d'Andy Weir, autor de The Martian. Seguim a Ryland Grace, interpretat per Ryan Gosling, que desperta una nau espacial a anys llum de la Terra on haurà de col·laborar amb un organisme extraterrestre per salvar l'univers. Aquesta pel·lícula és molt bona. M'agrada descriure-la com una Interstellar menys pretensiosa, encara que tinc una gran admiració cap a Christopher Nolan. És tensa, és divertida, és trista, és tendra. Aconsegueix barrejar molts tons diversos de manera bastant cohesiva. Ryan Gosling és un bon actor, crec que això no sorprèn a ningú, però la feina que fa en aquesta pel·lícula és impressionant. Durant gran part del metratge està interactuant amb un titella, cosa que és molt difícil de fer creïble i entretingut. Ha gustat rebombori últimament, perquè pel que sembla la pel·lícula es va fer sense croma. Diuen que van tirar molt per efectes pràctics i volume. Abans de seguir, m'agradaria rebaixar aquestes expectatives perquè hi ha molts efectes digitals i l'equip tècnic no té cap problema en reconèixer-ho i en parlar d'això, i no entenc per què hauria de ser un problema parlar d'això o reconèixer-ho. Igualment, això no treu que haver fet una pel·lícula d'aquestes característiques amb aquestes eines i trucs sigui sorprenent. Sobretot perquè hem vist moltes produccions que utilitzen el volume i no totes ho fan gaire bé. Molts cops es veu o pla o poc creatiu. Aquest no és el cas de Project Hail Mary, on l'espai exterior i els planetes són preciosos. I a mi em sorprèn perquè aquests directors no han fet tanta cosa en live action, s'han centrat molt en animació i aquest salt molts cops no acaba de funcionar bé. Hi ha una seqüència cap al final que és de les més maques visualment però tenses narrativament que he vist en temps. És una seqüència que em recorda molt a la seqüència de l'acoblament d'Interstellar i fins aquí diré. No us vull donar més pistes de què és el que estem veient en aquesta seqüència. El que més m'agrada de Project Hail Mary és també el que més em va agradar de The Martian, així que suposo que és una qüestió que Andy Weir fa molt bé, que és la intel·ligència humana. Hi ha molta resolució de problemes, moltes idees poc ortodoxes, molta creativitat per solucionar els problemes amb els que ens anem trobant. I això ho veiem des del principi. Grace ha d'aprendre a comunicar-se amb aquest extraterrestre, l'extraterrestre ha d'aprendre a comunicar-se amb Grace, i els dos utilitzen maneres molt diferents però alhora molt intel·ligents. Però tot i aquesta intel·ligència, la pel·lícula és molt pròxima, no tracta l'espectador de tonto, no sent la necessitat d'haver de repetir-li un cop i un altre la mateixa informació. Vale, en això Nolan no és tan bo, cal reconèixer-ho. El més important de la pel·lícula és la relació entre Grace i l'extraterrestre. I és sorprenent, sobretot perquè l'extraterrestre és un titella sense cara, però aquesta relació és molt tendra. He vist molts comentaris de gent que ha vist la pel·lícula que deien que una pedra els ha fet plorar. Sí, no vull haver de dir coses negatives perquè la pel·lícula m'ha encantat, però ho he de fer. Sí que diré que l'humor a cops l'he trobat una mica excessiu. Grace té una personalitat bastant còmica, no tinc cap problema amb aquesta, però sí que hi ha això, tenim moments molt macos de fascinació per l'espai i pel que podem arribar a fer com a humanitat, i ho acaben amb un gag slapstick. No és un problema general passar com 2 o 3 cops, però sí que molesta una mica quan fan això. No he llegit el llibre, però sí que he sentit que és més dramàtic. Grace té aquesta personalitat més còmica, però la història en si no tira tant cap a la comèdia i, de fet, hi ha algunes trames que s'han saltat per la pel·lícula que són bastant cruels. Però mira, el tinc aquí. Tinc moltes ganes de llegir-me'l. També em vull llegir The Martian. No he sentit gaires opinions del llibre, però la pel·lícula és molt bona, així que suposo que el llibre ha de ser boníssim també. I he sentit que Lord i Miller també volen adaptar una altra novel·la d'Andy Weir que es diu Artemis. Aquesta no he sentit res, però tinc molta curiositat. Aviam si me'l puc llegir abans que treguin l'adaptació. En conclusió, Project Hail Mary és possiblement la millor pel·lícula del que portem de 2026. Sé que no es dir gaire perquè només som a abril, però us recomano que la veieu a la pantalla gran i que aneu sabent el mínim possible. Però en fi, moltes gràcies per veure aquest vídeo, ens veiem a les sales de cine i ens veurem pròximament. Adéu!